Nova York ha estat objecte, especialment els últims anys, d'una veneració especial. S'ha convertit en la ciutat de moda, en el paradigma de la ciutat. Un excés de mitificació ha fet, fins i tot, que se la consideri la metròpoli on es cou tot el que passa al món, en un lloc de pas obligat per a tot artista que es vulgui posar al dia de les últimes tendències. Però no hi ha només una Nova York. Hi ha, d'entrada, la Nova York més de postal, dels gratacels i de les llargues avingudes. És una Nova York tòpica mostrada a tot el món en les pel·lícules nord-americanes. Però darrere de la Nova York de postal hi ha una altra Nova York, una ciutat sovint no gaire endreçada, on es pot veure un estil de vida diferent. Aquesta altra Nova York es concentra, bàsicament, en una sèrie de barris que s'acumulen a la part sud de l'illa de Manhattan, anomenada Downtown. Chinatown, el barri xinès, és potser l'exemple més extrem de l'existència d'una personalitat diferent. No té res a veure amb el Manhattan dels gratacels. Només cal creuar un carrer per passar de Chinatown a Little Italy, de la Xina a Itàlia. Sempre sense sortir de Nova York. Tant els cartells com les botigues mostren inequívocament l'origen dels seus habitants. A l'hora dels tòpics, a Little Italy li correspon una bona dosi de fama per les pizzeries i per les històries violentes de la màfia. Però com es troba a prop de barris de moda, com el Soho o Tribeca, es considera una bona zona. Tots aquests barris del sud de Manhattan, com Greenwich Village, East Village, Soho i Tribeca, tenen unes dimensions més humanes, lluny del gegantisme dels gratacels i lluny també de la fredor de les oficines de l'Uptown, de la part alta de Manhattan. Precisament a la part sud hi té el local un dels setmanaris que s'ha esforçat més a reflectir la cultura alternativa de la ciutat, The Village Voice. The Village Voice, fundat el 1955, va començar sent un setmanari de només 8 pàgines que parlava de la vida bohèmia de Greenwich Village. En la dècada dels 60, quan una vaga va deixar Nova York sense diaris durant molts mesos, The Village Voice va augmentar de tiratge espectacularment i s'hi van afegir més pàgines. Encara avui, The Village Voice és un punt de referència inevitable per saber què passa a Nova York. In the late 60s, when the country was going through incredible cultural upheaval, The Voice was able to cover this in a way that no other paper could, because it operated in a very freewheeling way. It made no pretense to objectivity. I mean, I personally don't think there is any such thing as objective journalism. It's just the official point of view and then various unofficial points of view. But The Voice didn't have to maintain an official point of view. Its writers could express their opinions, and it made writers of all kinds feel welcome. And so, I mean, once upon a time, The Voice was small and poor, and to some extent could lay claim to being an underground paper. Although it was not, those papers in the rest of the country were sort of hippie newspapers. The Voice was older than that and came out of an older tradition. But the Voice, probably the single biggest impact The Voice has had on culture in New York was that it reported on off-Broadway theater when no one else did. I mean, the Times didn't cover off-Broadway theater. Els artistes, que busquen els barris més agradables, prefereixen instal·lar-se al Village o altres barris de la part baixa de Manhattan, una zona que, en els últims anys, ha rebut una atenció especial de les immobiliàries que s'han esforçat per renovar-ne els edificis i adequar-los als desertors de la part alta. Els locals que havien servit de magatzems ara són estudis de pintors que en paguen preus altíssims o locals alternatius. De tota manera, al Village els preus no arriben mai a les xifres astronòmiques d'altres barris de l'illa de Manhattan.
El Village ha viscut des de sempre un ambient artístic centrat en diversos locals. Un dels més antics i tradicionals és l'església de Sant Marcs in the Bowery, on encara avui s'hi reuneixen artistes i escriptors. There are more graphic artists and painters and sculptors living in the village. There's always been writers down here for some reason or another. It's cheap, and there's always some action to be had on the Lower East Side. Now that we have so many galleries popping up on every corner, you're getting all kinds of painters and sculptors and performance artists are coming down and performing in garages and storefronts. You can't stop them. Different than uptown New York? Yeah, miles different. Have you been up there and seen the difference? It's a lot different. People are looser down here. It's a more, I guess in the old days you used to call it bohemian culture. I think people put up with more. They're more tolerant down here than they are uptown. And certainly, if you don't have any money, you're not going to live uptown. That's all there is to it. This town is made of money, and they look for people who have it. And this is the only part of town where you don't really need that much to live. Si en aquests moments hi ha un barri que s'està transformant a fons, és el Lower East Side, anomenat Loisaida pels seus habitants de majoria porto-riquenya. En pocs anys, el barri ha passat de ser una zona sumament perillosa a ser una zona de moda que les immobiliàries s'esforcen a renovar. La gent no se'n vol anar del Lower East Side, a pesar de les pressions de les immobiliàries i alguns grups protesten per mitjà de l'art. Aquesta forma de resistència es pot veure, per exemple, a la Gaseteria, una antiga estació de servei on artistes del barri treballen amb materials de rebuig. El local, que a la nit es converteix en un bar musical de moda, també té un propòsit social. So the space has at least two functions. One as an artist's studio, which I myself work in. Second, as a bar to make money, rather than try to survive off grants from Ed Koch, who's so cheap. And third, to reach out to the Puerto Rican community. And I think this is important because we're mainly a group of white artists, but we're from this neighborhood also. And we feel we have a good potential at this space 2B on Avenue B and 2nd Street to communicate with a community such as this.